La invocació de Sant Jordi. Josep Maria de Sagarra. Sant de les nostres lluites i del nostre delit, que dorms vora les altes harmonies, vell diamant dintre la nostra nit, fill de les roses i de les gosadies, que en el passat i en el futur no en gires el rostre. Perquè ets un sant galant i obscur, per això et sentim tant a la vora nostra. Del teu martiri, del teu turment, del teu casal i paisatge, res vol guardar-ne el nostre pensament i el nostre cor cap pietat nostatge. I si et volem tenir al nostre costat, sant de la jovenesa, sols te volem com t'hem imaginat, sempre amb l'ànima encesa. I perquè tens un rostre somrient i cabellera perfumada, abandonada graciosament, i perquè fas tan goig a la mirada, per això, Sant Jordi, et duem voluntat, perquè ets el nostre, diferent dels altres, i ets més valent i més agençat, i et sentim com bategues amb nosaltres. En nostra brega de neguits ens plau estones cloure les parpelles, ens plau aturar un poc nostres sentits i somiar de cara a les estrelles. I aleshores ens cal un vell amor, on l'ànima ens hi sigui reposada, que ens faci l'aire més sonor i una mica feixuc, com l'abraçada. I a tu t'havem triat per l'hora de la càlida mentida, que és molt més fonda que la veritat, i a veure i gronxa llargament la vida. I t'hem posat a tot arreu amb una gran dolçor la mirada. Si t'hem deixat la bèstia sota el peu, t'hem dut les roses com a l'estimada. I ara et veiem damunt del pal de nostra nau, tot just vestida, perquè ens hi lliuris de tot mal i ens hi encoratgis la partida. La nostra nau que hem dat al rem, on hi tenim tants entrebancs i noses, on tots breguem i tots hi treballem, i encara hem de portar-hi tantes coses.